Bon dia, sóc en Xavi Priego. Espero que tots i totes estigueu molt bé. A veure si tornem a la normalitat el més aviat possible. L'agrupació ha pensat en passar una estona junts, fent el que més els agrada, una mica d'exercici. He preparat un vídeo per jugadors i exjugadores de més de 55 anys. La sessió, aproximadament, és de 30 minuts. Cada exercici té 10 segons de demostració i 30 segons d'exercici real. Recomano fer-ho diàriament, si no és possible, com a mínim 4 o 5 vegades a la setmana. Apliqueu una intensitat normal i progressiva. Suau, serà una sessió molt suau. Què necessiteu per fer l'exercici? Una ampolla d'aigua i una cadira. Simplement això, en qualsevol lloc de la casa. Comencem? Som-hi! Vinga, carrera continua. 10 segons de demostració. Tranquil, un ritme normal. 30 segons. Comença l'exercici. Ritme normal. Molt bé. Molt suau. Canvi. Estirament del bessó. Agafem la cadira. 10 segons de demostració. Cama dreta. Comença l'exercici. Farem 15 segons en una cama i 15 segons a l'altra. Canvi de cama. Que noteu la tensió en el bessó. Canvi. Moviment de turmell. 10 segons de demostració. Rotació interna. Rotació externa. Comença l'exercici. Comencem 15 segons a la cama esquerra. Rotació externa. Rotació interna. Canvi de cama. Rotació externa. Cap a dintre. Molt bé, descans. 25 segons de descans. Li donem una miqueta d'aigua. Molt important la hidratació. Molt bé. Vinga, comencem. Vinga. Flexió de genolls a la mà contrària, 10 segons de demostració. Comença l'exercici. 15 segons en cada cama, són 30 segons. Tranquil·litat, un ritme normal. Al màxim, molt bé, canvi de cama. Molt bé, agafem la cadira, estirament de l'isquio, posem el taló i arribem al màxim que podem cada un. Si arribem a la punta, molt millor. Comença l'exercici, 15 segons per cama. Molt bé. Estirar l'isquio, una mica la corba. Canvi de cama. Molt bé, canvi. Moviment de genolls, mobilitat articular. Molt bé.
10 segons de demostració, comença l'exercici. Cap a dins. 10 segons també. 10 segons cap a fora. I fem els 30 segons d'exercici. Bé, descans, hidratació una mica. Deu segons de demostració, saltar la corda, molt suau. Ritme normal, comença l'exercici. Ritme normal, molt important. Exercici de cardio. Canvi, estirament del quàdriceps, comença l'exercici. El cos recte, canvi de cama. Molt bé, mobilitat del maluc, 10 segons de demostració, comença l'exercici, 30 segons, som-hi! Li donem la màxima amplitud possible, vinga, molt bé, canvi. Molt bé, una mica d'aigua, descans. Aprofiteu ara, és una sessió molt suau. Vinga, exercici en la cadira, exercici de força del quàdriceps. 10 segons de demostració. 10 segons. Vinga, comença l'exercici. Tranquils, 15 segons en una cama, 15 segons a l'altra. Molt senzill. Molt bé, estirament de l'abductor, flexió d'una cama i estirament de l'abductor esquerre, cos recte. Comença l'exercici. Quinze segons en una cama, quinze segons en l'altra. Canvi de cama. Flexió. Estirament de l'abductor. Molt bé, canvi. Vinga, obrim l'abductor. Obrim l'abductor. Molt tranquils. 10 segons de demostració. Comença l'exercici.
Molt bé. Primer en una cama, 15 segons. Canvi a l'esquerra. Molt bé. Molt bé. Vinga, descans. Comencem. Força del glúteo. 10 segons de demostració. Molt bé, canvi de cama. Vinga, comença l'exercici. A la cama dreta. Molt bé. Molt bé, canvi, estirament de l'isquio, baixem una mica la contrària i estirem tot això. Comença l'exercici. Estirament de tot l'isquio, una mica el bessó, corba, canvi de cama. Tot això. Molt bé, tancat abductors, 10 segons de demostració. Molt bé, tranquils. Molt bé, comença l'exercici. Això és. Vinga, som-hi. Molt fàcil. Molt fàcil, molt bé. Descansar, tranquils. Molt bé, 10 segons de demostració, força de isquio, sense apujar la cama. Comença l'exercici, sense apujar, exercici de força, canvi de cama. Quinze i quinze, molt bé. Bé. Estirament de l'isquio i de la zona lumbar fins al màxim. Cadascú el que pugui. 10 segons de demostració. Comença l'exercici. Molt bé, 10 segons de demostració, extensió de cames, molt bé, a poc, comença l'exercici, molt bé, ritme normal, a poc, tranquils. Molt bé.
aigua. Important la hidratació, eh? Vinga, que anem bé. Deu segons de demostració, propio, reposició. Molt bé, comença l'exercici. Molt bé, equilibris. 15 segons per cama. Canvi. Molt bé, molt important aquest exercici per guanyar força i estabilitat. Canvi. Vinga, mobilitat articular de la cervical, 10 segons de demostració, barbilla, ombro. Comença l'exercici, molt tranquils. Molt bo aquest exercici. Cervical, dorsal. Molt bé, sentadilla a la cadira. 10 segons de demostració, molt bé. Molt fàcil, eh? Saquem i puxem. Comença l'exercici. Molt bé. Mans rectes. Li posem una mica més de dificultat. Molt bé, maco! Molt bé, tranquil·litat. Deu segons de demostració. Vinga, cardio. Vinga, una miqueta de ritme. Cama esquerra a la dreta. Cama dreta a l'esquerra. Molt fàcil. Comença l'exercici. Vinga, ritme. Una miqueta de ritme. Vinga, va. Molt bé. Respirar bé. Exercici de cardio. Amb baixa intensitat. Molt bé. Estirament dorsal, mà dreta, agafem a l'esquerra i apretem una mica, estirament d'aquí, de tota la dorsal. Comença l'exercici, 15 segons en una mà. Mà recta, canvi de mà. La mà dreta al colze esquerre i apretar fins al punt de tensió. Molt bé, moviment d'ombros. 10 segons de demostració. Ampli, ampliar. I comença l'exercici. Molt bé. Cadascú al seu ritme. Molt bé, canvi. Mobilitat d'ombros. Molt bé. Molt bé. Aigua. Comencem. Exercici de cardio. Molt bé. 10 segons de demostració.
cap en diagonal, en diagonal. Comença l'exercici. Vinga, una miqueta més de ritme. Una miqueta més de ritme. Aquí. Mans rectes. Molt bé. Poc a poc. Sense saltar molt. Puxem una mica el cor. Molt bé. Estirament de l'esquena. Estirament de l'esquena. Mans amunt. Comença l'exercici. Estira bé, que noteu la tensió a l'esquena. Molt bé. Vinga, rotacions, mobilitat articular del tren superior. Molt bé. Comença l'exercici. Vinga. Ritme normal. Girar tota la part de dalt. Molt bé. Molt bé. Molta importància a la hidratació, al descans. Molt bé, comencem. 10 segons de demostració. Sentadilla. Amb una mica de boxeo. Baixem i puxar. Comença l'exercici. Poc a poc. Cadascú té el seu ritme. Una miqueta de cardio. Molt bé, canvi. Estirament. Pectorals. Supraespinós. Molt bé. Comença l'exercici. Cadascú al màxim. Si arribem aquí, aquí. Si podem una mica més, molt millor. Estirament del supraespinós, del pectoral, subescapular. Tota la musculatura aquesta d'aquí del pit. Molt bé, comencem. 10 segons de demostració, mobilitat, inclinacions laterals. Vinga, som-hi. Comença l'exercici. Li donem amplitud. Estirament i mobilitat de la dorsal lateral. Molt bé. Guanyem elasticitat i moviment. Molt bé. Descans. Molt bé, 10 segons de demostració. Vinga, cardio, en un ritme normal. Vinga, comença l'exercici. Si li donem una miqueta més de ritme, molt millor. Vinga, som-hi. Molt bé. La part interna del peu, molt bé. Respirar bé, molt important.
Molt bé. 10 segons de demostració. Estirament dorsal lateral. Molt bé, i apretem una mica a l'altra mà. Comença l'exercici. Estirament de tota aquesta zona. 15 segons en una mà. 15 segons a l'altra. Molt bé. Molt fàcil. Molt bé. Canvi. Mobilitat de la cervical. Ara frontal. Comença l'exercici. Molt bé. Al màxim, arribem al màxim. Molt important donar-li activitat a aquesta zona, que normalment hi ha molta tensió. Molt bé, maco. Vinga, aigua una altra vegada. Descans. Tranquilitat ara, eh? Comencem. Mans rectes, 10 segons de demostració. Vinga, una mica més de ritme. Comença l'exercici. Vinga, una mica més de ritme. Mobilitat de genolls, de malucs. Vinga, ritme, ritme, 30 segons. Ànim. Respirar bé. Molt bé. Ara sentats en la cadira. Estirament d'esquena, zona lumbar. Arribem al màxim. O cames flexionades, o cames estirades. I arribem al màxim. Molt bé. Cardio. Una mica de skipping. Una mica. Vinga, va. Anem-hi, va. Una mica de ritme. Que és l'últim. Vinga, aquí, aquí, aquí. Molt bé, vamos. Molt bé. Aigua. Bueno, ja s'ha acabat la sessió. Una sessió molt suau. Li hem donat molta importància a la flexibilitat, a l'estirament i a la mobilitat articular. Pràcticament de cardio, de força, res. La setmana que ve li donarem una mica més d'importància. Espero que us hagi agradat. Es veien ràpid. Gràcies per la confiança.